Hola, què tal? Molt bona nit. Esquerra Republicana de Catalunya guanya les eleccions europees a Terrassa amb un 20,18%, superant el PSC, que queda en segon lloc, seguit de Convergència i Unió, Iniciativa, el PP i Ciutadans. Un resultat històric perquè feia 80 anys que els republicans no guanyaven uns comissis a la ciutat. De seguida us expliquem amb més detalls com han anat aquestes eleccions europees a Terrassa i la valoració que en fan els diferents partits, però abans el sumari amb altres titulars. Aquest dissabte ha tingut lloc la tretzena diada de tècniques de lleure educatiu amb una jornada de formació adreçada a monitors. L'objectiu és oferir un espai d'intercanvi d'experiències, recursos i reflexions entre les entitats. La plaça Vella ha estat l'escenari aquest dissabte de la jornada dels hiverns. Els terrassencs han pogut participar a alguns dels tallers, com ara de forja, protosiderúrgia, ceràmica, cistelleria, decoració o escriptura. Els Minyons celebren el 35è aniversari amb el primer 3 de 9 de la temporada. La colla ha aixecat un pilar de 4 caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Ècara, que ha travessat el pont de Sant Pere. El Terrassa Futbol Club queda eliminat del pleió de Sens en no passar de l'empat a 0 ahir al camp del Linares. El conjunt agarenc va tornar a ser superior al seu rival, però no va ser efectiu de cara a porteria. Montoro i Gallard van disposar de les millors oportunitats per forçar la pròrroga ha estat l'últim partit de Miqui Carrillo com a tècnic d'un Terrassa que ja planifica la nova temporada. Demà es presenta el nou secretari tècnic. A més de futbol, l'actualitat d'aquest dilluns passa també per l'hoquei herba. El club deportiu Terrassa torna a la divisió d'honorà després de guanyar el Futbol Club Barcelona en l'última jornada. Els de Mar Barratxina van capgirar un marcador advers i recuperen la categoria perduda la temporada passada. Esquerra Republicana de Catalunya ha guanyat les eleccions europees d'aquest diumenge a Terrassa amb un 20,18% dels vots. Aquest resultat a les urnes supera el nombre de vots obtinguts per la segona força política, el PSC, mentre que per sota se situen en ordre de vots rebuts CiU, Iniciativa, PP, Ciutadans i Podemos. Esquerra Republicana de Catalunya ha estat la força política més votada a Terrassa un cop ha escrutat el 100% dels vots. Concretament, la llista del candidat al Parlament Europeu, Josep Maria Terri Cabres, ha rebut el 20,18% dels sufragis dels terrassencs i les terrassenques, és a dir, 14.348 ciutadans. Aquest resultat a les urnes supera amb 2,22 punts el nombre de vots obtinguts per la segona força política, el PSC, que registra un 17,96% dels vots. És a dir, rep el suport de 12.769 ciutadans de Terrassa. En el tercer i quart lloc se situen Convergència i Iniciativa per Catalunya Verge Esquerra Unida i Alternativa. El Partit Popular ha registrat un 8,60% dels vots, Ciutadans un 7,72% i Podemos un 5,60%. La segona força més votada a la la ciutat, el PSC baixa 23,9 punts respecte al 2009. El resultat obtingut per Esquerra ha estat 13 punts superior al registrat en els comissis europeus del 2009. Convergència també perd vots a Terrassa, gairebé 2 punts. Iniciativa com a quarta força política puja 4 punts respecte al 2009. A continuació se situa el Partit Popular, que baixa 8 punts respecte respecte 2009. En el districte primer, en barris com el Centre, Cementiri Vell o Antic Poble de Sant Pere, la força més votada ha estat Convergència, seguida d'Esquerra, PSC, Iniciativa, Partit Popular, Ciutadans i Podemos. En el districte segon, que inclou barris com Can Anglada, Montserrat o Vilardell, en canvi, el PSC ha estat la força més votada. El segueixen Iniciativa, Esquerra, Ciutadans, Partit Popular, Podemos i Convergència. El districte tercer, per la seva banda, que plega els barris de la zona sud de la ciutat, també el PCC esdevé la primera força. El segon partit més votat és Esquerra, seguit de Convergència i Iniciativa Partit Popular Ciutadans i Podemos. Pel que fa al districte quart, en barris com Can Aurell, La Maurina o La Cugullada, la ciutadania ha donat suport majoritari a Esquerra. La segona força ha estat Convergència, seguida del PCC PSC, Iniciativa, Partit Popular, Ciutadans i Podemos. Pel que fa al districte 5è, en barris com Can Roca, Pla del Bonaire o Sant Pere, Esquerra se situa com la força política amb més suport electoral. La segueixen PSC, Convergència, Iniciativa, Partit Popular, Ciutadans i Podemos. Finalment, al districte 6è, on hi ha barris com Sant Pere Nord, Sant Llorenç o Les Arenes, el PSC és la força més votada. A continuació apareix Iniciativa, va, seguida d'esquerra, Ciutadans, Partit Popular, Podemos i finalment Convergència i Unió. La satisfacció d'Esquerra Republicana és evident després d'haver guanyat les primeres eleccions a la ciutat des del 1934, és a dir, fa 80 anys. Els republicans són conscients que aquests resultats estan molt marcats pel dret a decidir la consulta del 9 de novembre i que és difícil interpretar-los en clau municipal. Tot i així, l'alcaldable d'Esquerra, Isaac Albert, destaca els bons resultats aconseguits per la formació en barris que tradicionalment han estat feus socialistes. I, i l'anàlisi ràpid que hem fet és nosaltres traiem un resultat extraordinari en els barris on sempre l'hem tret, millor que altres vegades, però en els barris en aquests barris on el Partit Socialista també traia un resultat molt digne. I en aquests barris el Partit Socialista absolutament desaparegut. O sigui, la NASPA, per entendre'ns, eh, ha tret 100 vots. 100 vots en tot el col·legi de la Naspa, que és un dels col·legis més grans de, de, de la ciutat. En canvi, nosaltres, en barris i en meses de, de Can Anglada, de les Arenes, de la Maurina, de Campalet, hem tingut resultats extraordinaris. No? El discurs aquest de dir que no s'ha mobilitzat a l'electorat, això és, de, és un anàlisi vell, de la vella política. La participació en aquesta ciutat va pujar gairebé 10 punts, més de 10 punts. Les últimes eleccions europees les va guanyar el Partit Socialista. Si, si les van guanyar i a més a més han anat a votar més gent, on està el seu electorat? Doncs pues està a esquerra. Per la seva banda, el PSC reconeix que ha perdut les eleccions europees a Terrassa. Creuen que l'independentisme ha estat el factor clau i que no han sabut mobilitzar el seu electorat pensen que altres partits com Podemos o Ciutadans els han restat vots, tot i això són la segona força més votada a la ciutat. El Partit dels Socialistes reconeix que ha perdut les eleccions europees a Terrassa. Asegura que ha d'aprendre a fer canvis i valoracions. Felicita a Esquerra Republicana de Catalunya que, tot i no tenir representació a l'Ajuntament, és la força més votada a la ciutat i al conjunt de Catalunya. Els socialistes creuen que l'independentisme ha estat el factor clau que ha acabat mobilitzant l'electorat i que ells no han sabut traslladar a la ciutadania el missatge d'una Europa social i de drets que volien defensar amb la seva opció política. Malgrat tot, apunten que són la segona força més votada i continuen sent la primera a tres districtes de la ciutat. Creuen també que cada cita electoral és diferent i recorden que no és la primera vegada que els socialistes perden uns comissis no municipals. Per això esperen recuperar la confiança de la ciutadania de cara a la propera contesa. Jo crec que reconeixem que Terrassa doncs, hem perdut, això ho, ho diem, hem perdut, que ens hauria que tenir millors resultats, que pensaven això, però esclar, seguim sent la segona força política, eh? a 1.500 o 1.500 vots de la primera. I jo penso que les coses s'han de mirar eh, en perspectiva. Doncs el que cal, i aquí la reflexió eh, que tenim, no nosaltres, sinó tota la resta dels partits, és mobilitzar aquella part que no es mobilitza, aquella part que no, que no va a votar. No? I estem parlant de la més de la meitat dels ciutadans i les eh, ciutadanes. Els vots perduts, diuen, han anat a parar a opcions sobiranistes, a partits petits com Podemos o Ciutadans, i també molts dels seus votants s'han extingut. Continuem amb les valoracions dels diferents partits polítics municipals. Convergència i Unió se sent satisfeta perquè considera que no ha perdut pistonada en aquestes eleccions. Felicita Esquerra Republicana pels resultats aconseguits i destaca la participació aconseguida en aquests comissis. En tot, fa una crida a la reflexió en el sí del seu partit i a l'autocrítica a la resta de formacions. Nosaltres el que ens estem plantejant i ho farem al llarg del dia d'avui i els propers dies és una reflexió sobre les coses bones que fem o ben fetes que fem i que ens permeten guanyar, doncs, malgrat estar governant i el cos polític que representa això, 100.000 vots més a Catalunya i 2.000 vots més a Terrassa, i després també la reflexió sobre què és el que encara no fem prou bé perquè no siguem la força política, la primera força política doncs, a Catalunya. Per la seva banda, Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa fan una valoració positiva dels resultats obtinguts. Interpreta que la majoria dels ciutadans ha votat a favor del dret a decidir i felicita Esquerra pel seu triomf. Creu que s'ha volgut frenar el bipartidisme i castigar les polítiques d'austeritat, un fet que ha afavorit les formacions d'esquerres. En tot es mostren preocupats per l'auge de l'extrema dreta a Europa. Hi ha hagut també un increment de vot, sobretot des de la perspectiva de, de l'esquerra, doncs, aquelles formacions que han anat dient, que han anat insistint, que han anat treballant, i tot al llarg d'aquesta campanya, doncs, la crítica al que han representat les polítiques de retallada, la crítica al que està representant aquestes directrius d'austericidi des, de, des de la pròpia, des d'Europa. De, per tant, a mi em sembla doncs, que hi ha hagut un, un una penalització i un càstig. I el Partit Popular, satisfacció, satisfacció també pel triomf de la formació a les eleccions europees i també pels resultats obtinguts a Espanya, malgrat la pèrdua global de vot, les circumstàncies adverses i la forta oposició. La lectura que en fan és doble. D'una banda, una vara a les mesures adoptades pel PP per sortir de la crisi, però de l'altra, un vot de càstig a les formacions tradicionals. A nivell de, de, Catalunya i de, de Terrassa, les eleccions les ha guanyat Esquerra Republicana. Com a Partit Popular els resultats no són els que, els que esperàvem, però també és cert que aquí pensem que s'ha mogut, en aquest cas, l'electorat per, per altres claus, que no són les, les, que es corresponien amb aquestes eleccions europees i que des d'aquest punt de vista doncs, Esquerra Republicana s'ha pogut mobilitzar el seu electoral el seu electorat eh, amb unes votacions amb una clau eh, més territorial. Pel que fa a la participació a la nostra ciutat en aquestes eleccions, ha estat del 47,15%, 10 punts per sobre en relació a la de fa 5 anys. Tot i així, està lleugerament per sota de la mitjana a Catalunya, però per sobre de l'Espanyola i de la Unió Europea. A Terrassa, la participació en aquestes eleccions ha estat del 47,15% és 10 punts més alta que la de les últimes europees del 2009. Han votat 71.634 persones, mentre que ara fa 5 anys ho van fer 54.600, un 37% del cens electoral. Amb aquesta dada, la participació a Terrassa és lleugerament per sota de la mitjana Catalunya, que és d'un 47,4%, però superior a l'espanyola i la de la Unió Europea. Per districtes, el primer ha estat el més participatiu, amb prop d'un 58% del cens electoral. Bastant menor ha estat els districtes 4 i 5 amb un 49% i un 47,9% respectivament, però encara superior a la mitjana Terrassa. També per sobre del 40%, el districte tercer amb un 43,4% i el sisè amb un 41,1%. La participació més baixa s'ha registrat al districte segon amb només un 39%. En dos barris la participació ha superat el 60%. L'antic poble de Sant Pere encapça la llista de barris més participatius amb un 62,5%, seguit de molt a prop pel centre amb un 61,3% a Vallparadís ha votat un 58,9% del cens electoral. A l'altre cantó de tota la balança, la participació més baixa s'ha registrat a Vilardell amb només el 26%. Els segueixen i ja per sobre del 30%, Camp Parellada i Cantusell amb un 36,1%. A més de les eleccions europees, aquest cap de setmana a Terrassa ha viscut altres coses. Aquest dissabte, per exemple, s'ha fet la tretzena diada de tècniques de lleure educatiu destinada a monitors. Amb aquesta jornada es vol contribuir a la formació dels monitors de lleure per millorar la tasca educativa que duen a terme amb infants i joves. La tretzena diada de tècniques de lleure educatiu s'ha celebrat aquest dissabte amb una jornada de formació adreçada a monitors en la que han realitzat activitats d'estiu com ara colònies, casals, rutes i campaments. L'activitat, organitzada pel Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament de Terrassa, ha tingut lloc al Centre Cívic President Macià. L'objectiu d'aquesta jornada és contribuir a la formació de monitors per millorar la tasca educativa que duen a terme amb infants i joves i alhora oferir un espai d'intercanvi d'experiències, recursos i reflexions entre les entitats participants. La Diada de Tècniques de Lleure Educatiu ha constat de nou tallers amb continguts escollits a partir de les necessitats de formació detectades entre els monitors i les monitores. Les tècniques escollides han estat primers auxilis, teatre, maquillatge i caracterització, educació emocional, dinàmiques per a monitors i famílies, tècniques de relaxació, grans jocs, comunicació no violenta i narració de contes. En aquests tallers s'ha posat especial èmfasi a les activitats que permeten als infants potenciar la seva creativitat, la prevenció de riscos de les activitats d'estiu i l'atenció als infants i joves amb necessitats especials. Terrassa disposa de 25 esplais i caus repartits per tots els districtes que ofereixen activitats a infants i joves entre 3 i 17 anys. Protosiderúrgia, forja, ceràmica, cistelleria, decoració, escriptura. Aquests han estat alguns dels tallers que els terrassens han pogut realitzar aquest dissabte durant la celebració de la jornada dels Íbers a la plaça Vella. L'acte, que s'ha fet des de les 4 de la tarda fins a dos quarts de nou del vespre, ha estat organitzat per l'Institut d'Estudis Íbers dins del cicle Curs de Cultura i Llengua Ibèrica 2013-2014. La Biblioteca Central de Terrassa també participa en l'organització. D'aquesta manera, l'Institut d'Estudi Iberts vol donar a conèixer com eren els territoris dels atuats països catalans continentals abans de l'arribada del grup de semites, celtes, grecs, llatins i romans o germànics per tal de conèixer la cultura i la llengua existent en aquests territoris. Sí. Un moment ara de repassar l'actualitat esportiva i ho fem amb un terrassa que finalment ha quedat fora del playoff. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura, si podem viure d'aquesta manera, perquè tal com comentes tu, no són bones notícies les que portem, almenys en el món del futbol. Un empat que no li ha servit. No, no va valer o va pesar molt aquest gol que va encaixar el Terrassa a l'Olímpic en el partit d'anada a l'eliminatòria, idea ha estat uh, determinant uh, perquè el Terrassa, tot i disposar de moltes ocasions, no va poder marcar. Ho expliquem uh, tot seguit un cop més. Doncs el Terrassa va ser millor, però els gols no van arribar. Els de Miqui Carrillo van apostar per l'atac, però un cop més la sort, com deien, no va estar del seu costat. Montoro i Gallar, sobretot aquest últim, amb una rematada al pal, van tenir l'oportunitat d'almenys allargar una mica més l'eliminatòria Linares. El Terrassa Futbol Club s'ha quedat fora del play-off a la segona divisió B després de no passar de l'empat a zero a Linares. El gol dels andalusos en el partit de nada ha acabat pesant molt en aquesta eliminatòria que els de Miqui Carrillo mereixien guanyar. Tal com va passar a l'Estadi Olímpic fa una setmana, els agarencs han estat superiors. El Linares s'ha sabut tancar molt bé al darrere, tot i que Corpes ha disposat d'una molt bona ocasió que ha aturat Ortega. Aquesta acció ha fet despertar el Terrassa, que s'ha apropat a la porteria de l'Opito amb dos xuts de Montoro i Gallar. El primer ha sortit desviat per poc i el segon ha arribat molt tou a les mans del porter del Linares. A la represa, el Terrassa ha sortit molt més intens en atac. En jugades a pilota aturada, Batanero i Juli Serrano han pogut fer el 0-1, tot i que les ocasions més clares les han tingut els avanters agarencs. Montoro, en una gran acció de Gallar, ha vist com un defensa treia sota pals el seu xut amb el porter Lopito ja batut. I a cinc minuts per al final, la mala sort es tornava a liar amb Gallar. Tal com va succeir a l'Olímpic, el pal refusava una potent rematada del davanter Terrasenc. Amb el Terrassa volcat a l'atac, Corpes ha pogut donar la victòria al seu equip, però Oriol Dot ho ha evitat. Tot i quedar eliminat, Carrillo satisfet de l'eliminatòria que ha fet el seu equip. Son desgracias, ¿no? Porque el chute del palo era, era gol o el que ha sacado de bajo palos. Yo creo que era a jugar muy, muy muy clara de gol. Bueno, te ocurre, ¿no? Acaba la temporada, hay días que ganas un día, chutas con el, la oreja y metes gol y esta vez pues ha pues pegado el palo. Pero bueno, muy satisfecho con, con, con repito, con, lo, con los dos partidos prácticamente. Yo creo que no hemos tenido, no hemos tenido ningún momento de bajón, ningún momento flojo. Hemos creído que ha competido bien todas la las 180 minutos. hemos caído con una imagen creo que súper digna y muy buena y bueno, muy contento por ello. Toca, doncs, ja pensar en la propera temporada, on segurament hi haurà molts canvis, començant per la banqueta. El que està clar és que al municipal de Linarejos es va viure un ambient excepcional. 6.000 persones van viure el partit de tornada de l'eliminatòria, l'últim de Miqui Garrillo a la banqueta terrasenca. El Terrassa ha estat acompanyat a Linares per una quarantena d'aficionats que s'han desplaçat amb l'autocar que ha muntat el club. També hi era el president Jesús Fernández i altres directius del Club Agarenc. Res a veure amb els seguidors del Club Andalús que es van desplaçar a l'Olímpic fa una setmana. I és que el municipal de l'Inarejos ha ofert un ambient al que no estem acostumats a veure als camps catalans de la tercera divisió. La mitjana d'assistència és de més de 2.000 espectadors, però aquest diumenge fins a 6.000 han presenciat el partit de tornada de l'eliminatòria. Tota una ciutat volcada amb el seu equip, que fins i tot ha rebut les lluances del tècnic del Terrassa. És Generalitat una cosa molt important, que és es aquesta afició. Hem viscut una eliminatòria preciosa, la veritat és es que hubo uh, buen ambiente en Terrassa, aquí ha sido espectacular esto, esto, bueno, la gente me decía, ¿no? Toda semana ambiente hostil, no, no, esto no, esto no, el ambiente hostil es jugar en un campo de con 200 personas, que esto no motiva a nadie, ¿no? Esto es, es fútbol de verdad. Aquest ha estat l'últim partit de Carrillo al Terrassa, però té molt clar que vol continuar entrenant la temporada vinent. Passades dues temporades, doncs pues, tu que poner una balança, o tens una família, tens una... Bueno, los sentimientos tienes cosas y tú tienes que decidir lo mejor para ti. Y yo ya hace un mes y medio pensé que, que lo mejor para mí era no seguir en el Tarasa. Tendré contra encontrar un equipo para, para poder entrenar. He aprendido muchísimo en este club, ...mucho, de muchas cosas. Y eso es, un, es una adaptación que tienes que tener y aprendes de muchas cosas y no, no, y no hay reproches. Es lo único que es aprendizaje y, y satisfecho. ¿eh? La es satisfecho... Porque después de dos temporadas yo creo y digo que hacer un playoff en el Tarasa no es nada fácil. El partit ha acabat amb la comunió entre les dues aficions. A partir d'ara venen setmanes de despatxos per confeccionar la plantilla per a la temporada vinent. Doncs el Terrassa ja comença a planificar la propera temporada i demà presentarà el nou secretari tècnic. Parlem ara d'hoquei. La divisió d'honorat tindrà de nou tres equips de la nostra ciutat. El Club Deportiu Terrassa s'ha guanyat el dret a jugar a l'elit de l'hoquei estatal després d'aconseguir ahir l'ascens en l'última jornada de Lliga a la categoria de plata i ho va fer remuntant davant del Barça. Els jugadors del Club Deportiu Terrassa s'acomiaden de la divisió d'honor B. La temporada vinent jugaran de nou a la màxima categoria de l'hoquei estatal la que van perdre fa un any després d'aconseguir l'ascens aquest diumenge en l'última jornada. El conjunt de Marc Barratxina depenia de si mateix per pujar. Necessitava una victòria davant del Futbol Club Barcelona i l'ha aconseguit, no sense patir, per 3 gols a 2. La primera part ha acabat sense gols, tot i que els dos equips podien haver-ne marcat algun en els darrers minuts del primer període. El partit se li ha posat de cara al Terrassa només començar el segon temps. Una gran acció personal d'Oriol Salvador l'ha finalitzada Marc Lara amb l'1-0. Però l'alegria local ha durat ben poc ja que Lucky Young ha superat el Bert Pineda en el minut 40. El Barça s'ha posat per davant en el 59 mitjançant Ari Laio, aprofitant una rada defensiva dels agarencs. Quedaven 11 minuts i els a les pedritxes estaven obligats com a mínim a marcar un gol per optar a la promoció, ja que el Pozuelo guanyava el Vallès a Can Sales. Joan Elias, de penal córner, ha donat esperances al seu equip amb el 2-2. a -2 però l'èxtasi final ha arribat a 3 minuts per la conclusió amb el gol d'Uriel Garreta, que ha fet embogir la graderia. També sembla que no seria un partit fàcil, el Barça no havia perdut cap partit en aquesta segona fase, i, i, bueno, i ho han demostrat, no? Ho han demostrat eh, que han girat un, un 1 0 en contra al començament de la segona part, però que aquest equip té ganes, aquest equip és molt jove, és molt ambiciós i s'ha notat, s'ha notat quan, quan sabíem que el Pozzolo estava guanyant i acabàvem d'empatar i sabíem que havíem de fer el tercer, ens hem llançat de cap i amb aquesta magnífica afició tot ha estat molt més fàcil. Jo crec que era important fer un canvi de xip, ho vam dir tots a principi d'any, l'ambient de treball ha sigut immillorable, els jugadors eh, han treballat com mai i a més a més hem tingut doncs, que els juvenils que han començat a, a venir a ajudar-nos han crescut i crec que això és molt positiu pel club, aquests tenen una projecció molt gran i, bueno, i amb això hem de treballar. No? Avui hem tingut el premi de tota una temporada, que ha sigut molt dura, de tant de treball, dels jugadors, per suposat, de tots els socis i aficionats de club que han recolzat pues que així fos. Hem aconseguit el nostre objectiu, que era tornar a la categoria màxima de hockey estatal. El títol de Lliga de la Divisió d'Honor B ha correspost al Pedralbes, mentre que el Pozuelo disputarà la promoció de contra el Taboriente. No deixem l'hoquei. L'European Mamis Hockey Festival va tornar a ser un èxit de participació en la seva segona edició. Més de 350 jugadores s'ho han passat d'allò més bé en aquesta competició lúdica i esportiva que va tenir lloc al Club Egara. Després del gran èxit de l'any passat, el Club Egara ha tornat a acollir una nova edició de l'European Mamis Hockey Festival aquest cap de setmana. Unes jornades pensades per a dones majors de 32 anys i amb uns objectius molt clars, la diversió, l'esperit de superació i la il·lusió de jugadores que han començat a practicar aquest esport en edat adulta. El festival ha reunit fins a 27 equips diferents d'orígens tan diversos com l'Argentina, Alemanya, Bèlgica, Holanda o el Regne Unit, entre d'altres. Tampoc han faltat els catalans. L'Atlètic, l'Egara, el Polo o el Barça hi han estat presents. En total, 350 participants, una xifra que supera l'assistència de l'any passat. Que vengan aquí son ellas mismas, beben, eh, se divierten, bailan, digamos, todo lo que no se pueden permitir hacer durante el año, en estos 3-4 días logran hacerlo. Ha sido un torneo increíble, con muchas sensaciones. El equipo lo hemos unido mucho más, hemos conocido a gente de otros países. Eh, aquí nos han tratado muy bien y le llamó una sensación buenísima, como para repetir y y venir todos los años. El espíritu de festival, de juego, de que el hockey sea solo una excusa para, para juntarnos. Imagínate que acá estamos las inglesas, las argentinas, la, todos sacándonos fotos a los abrazos. Está tot espectacular, es la funció del deporte, ...és lo que, es, la idea de unir. En definitiva, aquesta cita s'ha convertit en tota una festa de l'hoquei i que inclou tot tipus d'activitats paral·leles com espectacles musicals, sortejos de material esportiu, tallers infantils o un partit d'exhibició dels equips masculins Papis Hockey. Des del club s'ha fet un balanç molt positiu de la resposta dels equips i les jugadores. Després de la primera edició no teníem clar en primer lloc si faríem una segona o si érem capaços de fer una segona d'aglutinar ni repetir un esdeveniment que llavors va ser únic, però vam començar a donar veus, de seguida l'entusiasme va ser absolut i vam veure que pràcticament era la nostra obligació fer la segona edició. L'organització s'ha encarregat de totes les gestions, coordinant els horaris dels més de 120 partits que s'han disputat fins a les reserves en els hotels pels equips estrangers i el transport fins a l'Egara. Des del club ja pensen en una nova edició de cara a l'any que ve. Doncs sí, és, uh, les imatges que veiem d'aquest European Mami's Hockey Festival del Club Pegara, un torneig que, com diem, va ser tot un èxit d'organització per part de la gara i veiem que s'ho van passar d'allò més bé, com ho dèiem. S'ho passen com molt bé jugant i després de jugar, I del tant, joc, no? I tant, i tant, i tant. Això està bé. Molt bé. Que ser mare és molt dur. <laughs> per I pare també. Per experiència, vius. ho diem. Ho diem. Ens veiem, Laura, demà. Bona nit, Dingo, Joan. Bona nit, adeu. Els Millons han celebrat el 35è aniversari amb el primer 3 de 9 de la temporada. També per celebrar el Dia Mundial del Patrimoni, la colla Malva ha aixecat un pilar de 4 caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Ègara, que ha travessat l'històric pont de Sant Pere. Els Millons ja avisen que el 13 de juliol, just el dia abans de fer 35 anys, faran una actuació a dalt de la mola. Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte el seu 35è aniversari. Amb motiu d'aquest dia tan especial, la colla castellera ha aixecat un pilar de quatre caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Egra, que ha travessat l'històric pont de Sant Pere. D'aquesta manera, la colla Malva ha recorregut 350 metres amb un pilar que s'ha mantingut força segur en tot moment i que ha estat molt treballat pel que fa a les mesures de seguretat. El president de l'entitat, Cesc Poc, destaca la importància de l'aparició de l'entitat l'any 1979 va donar un contingut nou als castells, que és molt lúdic, molt d'oci, i una cosa fonamental, que és que fins llavors mai havien pujat les noies. I els minyons, això va ser la normalitat, i això va fer que com a espai social on fos, fos molt més obert, i les noies tècnicament també han ajudat a que els castells siguin més alts, perquè estan, estan igual de fortes que qualsevol noi i pesen menys. Tot seguit ha tingut lloc l'actuació castellera a la plaça Rector Oms, on els minyons han estat acompanyats pels nens del Vendrell i la colla joves dels xiquets de Valls. La colla Malva ha descarregat un 5 de 8 molt plàcid a la primera ronda. A la segona ha arribat al plat fort i és que els Minyons han descarregat per primer cop aquest any el 3 de 9 en folre. La colla Terrasenca ha acabat l'actuació plantant un 7 de 8 i un pilar de 7 en folre. Els Minyons estem molt forts perquè al final sí que s'acaba valorant amb el resultat casteller, però també socialment estem anant molta gent als assajos, en les actuacions, els assajos estan estan plens, la gent està molt, molt animada, estem movent entre 250 i 300 a les actuacions. El nostre plantejament és que l'èxit social també et garanteix l'èxit casteller. Les dues coses van acompanyar, has de ser molt bo tècnica, tècnicament, però també necessites molta força que la social. I això, doncs, bueno, quan no ets de la zona tradicional, quan ets del Vallès, quan ets de Terrassa, doncs, vol dir fancar pencar molt i així ho estem fent. Per la seva banda, els nens del Vendrell han descarregat un 2 de 7, un 3 de 8 i un 4 de 8, i la colla de joves dels xiquets de Valls han aixecat un 4 de 8, un 3 de 8 i un 5 de 7. Els minyons ja han anunciat que el diumenge 13 de juliol, just el dia abans de fer els 35 anys exactes de l'entitat, faran una actuació castellera a dalt de la mola. Doncs amb aquesta notícia castellera marxem avui. Teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que acabo de passar una bona nit.